I donem pas a la tercera taula rodona sobre mobilitat internacional i programes europeus. Mentre pugen els companys a presentar en David Natcher, que serà el moderador d'aquesta taula rodona. El primer repte és la manca de dades. Amb coses professionals o de treball tenim moltes dades. Quanta gent està a l'atur, quanta gent està inactiva. En temes de mobilitat internacional no sabem quants joves viuen a fora de Catalunya, quants joves estan desplaçats. Si funcionen o no funcionen bé la majoria de projectes és impossible saber-ho. La segona és la mort per informació dispersa. Tenim moltíssima informació, les persones joves poden entrar a internet i no necessiten professionals de joventut per orientar-les perquè està tot a internet, però potser hi ha massa informació i està dispersa. La tercera és la manca de polítiques de mobilitat dignes i unificades. I després, l'últim repte que jo hi veig és que enviem molts joves cap enfora, joves titulats, no titulats, perdem molt capital social nostre que l'hem format i l'enviem cap enfora, però no pensem en polítiques de retorn, que són moltes vegades les grans oblidades, i en polítiques de nouvinguts i nouvingudes. Creieu que és fàcil participar en projectes de mobilitat internacional que ofereixen les diferents administracions o entitats? Endavant. Explico una mica la meva experiència personal. Vaig anar a un curs d'una Volkshochschule, això és una cosa que no es coneix gens, però una Volkshochschule és com un institut escola, un institut per adults que existeix en diferents països nòrdics, Dinamarca, Suècia, etc. És un curs gratuït que hi pot accedir tots els ciutadans europeus. Aquí, quan parlem d'Europa, moltes vegades hem de parlar d'aquest gran privilegi que suposa Europa per nosaltres i a la vegada la gran discriminació que és per totes les persones que no tenen aquest passaport que diu que són europeus. I llavors vaig anar allà, va ser un any, un curs d'emprenedoria social. Per mi va ser una oportunitat d'or d'aprendre l'anglès, que no tenia ni idea, no sabia per on començar, de descobrir moltes coses de com funciona el món als països nòrdics, que sé que moltes vegades l'idealitzem i que molt sovint no és ben bé així, però també és cert que hi ha moltes coses a aprendre, especialment en el món de l'educació. I bé, va ser molt bona experiència, que recomano molt a tothom. I la pregunta a la que anaves, és fàcil sortir? Vaja, la resposta fàcil és sí, si tens diners. Per tant, sortir fora és un privilegi moltes vegades, però cal que deixi de ser-ho, cal que lluitem contra això i cal que, sobretot, hi hagi més informació, que comentaves. Hi hagi informació i tots aquests projectes, que hi ha molts que són subvencionats per la Unió Europea, Erasmus+, projectes diferents, voluntariat amb el European Solidarity Corps, coses aquestes, tot això s'ha de conèixer molt més i s'ha de fer polítiques locals que ho facilitin i que disseminin la informació i que arribi a tothom, realment, que és el que crec que seria necessari. I el teu testimoni crec que és molt valiós i molt gratificant, més per la part de política que no per la tècnica, perquè els tècnics sabem el que hi ha. Vull dir, totes les companyes i companys que hi ha aquí sabem els recursos que hi ha, l'abast que hi ha per les persones joves, però potser els polítics haurien d'aplicar aquesta part de política i sobretot de fomentar la mobilitat com una eina i un espai més. Sí que hi ha accés a participar, hi ha molts programes. La qüestió és si arriba aquesta informació a les persones joves i si estan disposades a, perquè al final la mobilitat internacional la pots escollir o no. Hi ha moltes persones joves que no la poden escollir o són forçades a escollir-la per circumstàncies. Totes les persones que sou aquí teniu oportunitats per participar, des de la part política, des de la part tècnica, des de persones joves, que em falta veure persones joves, o sigui, parlem molt de polítiques, però on estan? Aquí jo no veig representades, el Nil i algun altre, però potser hem de connectar més. I una cosa que et vull dir, Nil, la mobilitat internacional potser té aquesta part i aquesta connotació de que un ha de tenir diners per fer-ho. No és veritat. Tothom té accés a programes de mobilitat internacional amb independència dels seus nivells socioeconòmics, sempre i quan un escolleix fer-ho. Per exemple, ara aquest estiu he treballat en un intercanvi juvenil que es diu Peaceline, que recomano a tots els que tingueu persones entre 18 i 30 anys, que el finança el govern alemany. És totalment gratuït. És un viatge per diferents espais històrics d'Europa durant 14 dies en el que bàsicament es debat, es fan workshops sobre què és Europa i com garantir la pau a Europa, que és un tema que fa un parell d'anys no era tan rellevant, però ara de cop i volta li trobem una rellevància més important que mai. És un programa gratuït,
però has de pagar el bitllet abans. No? Vull dir, et paguen fins i tot el bitllet, però tu has d'avançar els diners. Condicionat, però al final hi ha una feina al darrere, no? O sigui, hi ha persones que t'estan acompanyant a fer aquest procés. No? Però a nivell generalista, i també la jornada en què ens compet avui, no? Tenint aquesta visió europea, sí que hi ha programes que et faciliten. Solidarity Corps, perfecte, és un gran programa que és un exemple. També tenim el programa Erasmus+, programa el TLN Mobilitat, etc. Què es pot fer des de l'àmbit local? Si vosaltres fóssiu un alcalde, una alcaldessa, un tècnic de joventut, com es poden trencar aquestes desigualtats des dels ajuntaments, des dels consells comarcals o des de la Diputació de Barcelona? És una pregunta difícil, però a veure si surten algunes idees. Un exemple de programa. Hi ha un programa que és el programa TLN Mobilitat, que depèn del Fons Social Europeu i que gestiona el Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest programa, per accedir a la persona jove a ser o a tenir l'oportunitat de poder fer una experiència internacional, que és bastant ben coberta, ha de tenir una sèrie de requisits que moltes vegades, per el que deia el company de l'Injuve, hi ha molta diferenciació a nivell europeu. És a dir, no és el mateix l'atur juvenil que tenim a l'estat espanyol que el que tenim a Suècia. Com a la meva experiència amb l'acompanyament de persones joves, en aquest sentit, perquè puguin fer una experiència de mobilitat, tant enviar, acollir o inclús que han fet un retorn, jo crec que la feina que fan és més que valiosa, inclús és que estan a trinxera. L'únic que podem fer és intentar col·laborar més entre nosaltres, no només amb el Departament de Joventut, sinó que el Departament d'Ocupació, serveis socials, sobretot serveis socials, que costa moltes vegades entrar-hi. I, per què no? Vull dir, avui tenim una oportunitat aquí de fer networking, aquest famós networking, però és la veritat, d'aquí poden sortir moltes accions plegades que podem promoure des de polítics, des de tècniques, inclús amb Nil com a representant de joves i podem treballar plegades. Jo crec que moltes vegades falta aquesta multidimensió o multivisió, si agafem una paraula més tècnica. Des de la part nostra, tots els recursos són benvinguts, per descomptat, i és benvingut quan ens apropem al canal que nosaltres utilitzem. O sigui, realment nosaltres, jo per exemple, vaig entrar-me al Servei Internacional de Mobilitat Jove del Maresme, crec que es diu així. No, Mobilitat Internacional Jove del Maresme, que és la gent que m'ha portat també a participar avui aquí i que hi he participat en alguna xerrada i he participat en el seu butlletí. I és cert que la primera vegada que em vaig enterar que existia aquest recurs va ser a partir d'un cartell centre cívic. O sigui, realment, moltes vegades els cartells funcionen, els flyers funcionen, estar al carrer funciona, sí, però també funciona, això és conflictiu crec, o no? Sí? Però a part de tenir el cartell, que està molt bé, ha d'haver un loguito que posa Instagram, llavors cliques en 10 segons a Instagram i si t'agrada el contingut que pengen el segueixes i això és de per vida. Des del Servei de Mobilitat del Maresme fan una acció que jo crec que és molt potent, que són els maresmencs i maresmenques del món. De visibilitat de persones joves com el Nil o d'altres de la comarca del Maresme que han anat a fer una experiència internacional que a través d'aquest mapa, d'aquesta visibilització que porten des del 2012 promovent-ho, és una bona recollida de dades. Llavors, jo us convido també, per aquesta part de participació, que les persones joves que han fet una experiència internacional realment les porteu, quan aneu als instituts, a que també vinguin a fer el seu speech, la seva experiència, perquè al final va molt més enllà de fer una oportunitat laboral, va amb una qüestió implícita de vida. Última pregunta. Us demano un minut a cadascú per aquesta última pregunta. Difícil, David? I podeu triar, perquè ja és triar la teva resposta. Una és, hem tingut una taula, la primera taula que a mi m'ha impactat molt positivament, i és quines accions en favor del planeta, quines accions podem fer des de la mobilitat internacional per reduir la nostra impremta, en aquest cas. I l'altra, com bé apuntava el Nil, què es pot fer amb el retorn de les persones joves a Catalunya. Que hi hagi diferent tipus de suport econòmic segons quin recurs s'utilitzi és important, perquè si no, si tu et donen 100 euros, serà molt millor agafar un avió de 40 euros que no un avió, un tren, dos trens de 150. Que això és una barbaritat que costi més agafar un tren que un avió, però parlem un altre dia. I l'altra pregunta
la vull respondre també molt breu, fer un retorn, simplement intentar construir un país que valgui la pena viure-hi, si no, no tornarem, així de simple. Ja està, gràcies. Favorablement estem en un continent, que és l'europeu, que tenim certament una bona xarxa ferroviària, a altres països això no existeix. Per exemple, dins d'Erasmus+ es potencia aquesta part, no? Com visibilitzes aquesta part més de la teva petjada a nivell mediambiental. Per tant, opcions n'hi ha moltes, simplement és ser una miqueta creatius. I amb el tema del retorn és complicat, jo crec que és una missió de país i el Nil ho ha comentat perfectament, però és el següent repte que tenim, però crec que les tècniques de joventut, això intentem fent-ho dia a dia. Els de mobilitat també, però sempre i quan la persona també vulgui ser acompanyada. Doncs per part meva ja estarem. Tornar a agrair a la Diputació de Barcelona, dir que seguiu-los a les xarxes, que fan un treball de mobilitat internacional superxulo pels professionals de les polítiques de joventut i que moltes gràcies i que endavant amb la jornada.